S'apropa el 25 d'abril i amb la data la recreació de la batalla d'Almansa de 1707. I per anar a escalfar motors per l'edició d'aquest any, us deixem amb un recull de l'any passat. Bon dia! Bon dia, avui som, com podeu veure aquí darrere, al costat de Tarragona i estem baixant cap a les Espanyes, anem cap al Almansa, a la recreació de la batalla i bé, anirem fent una mica de vlog. I ens acompanyeu en aquesta aventura? Doncs ja som al Almansa, podeu veure el castell aquí darrere nostre. Per fi ja no hi ha la grua que durant tants anys ens ha espatllat fotos. I aquí la gent està muntant el campament, o sigui que ara anirem a muntar campament. Toca muntar els campaments abans no es faci massa fosc i després gaudir de la primera nit tots junts. El dissabte pel matí, les tropes s'estan al campament, fent instrucció, repassant l'uniforme i altres tasques de manteniment. Després de dinar, tenim una estona per reposar, agafar forces i preparar-nos per la recreació del primer combat de la batalla d'Almansa. Atenció! Oh! La matinada del 25 d'abril de 1707, l'exèrcit aliat surt de Capdet en direcció al Almansa. Aquest exèrcit comptava amb 42 batallons i 20 peces d'artilleria sobre el terreny. Per la seva banda, el duc de Berwick situà el seu exèrcit en dues línies de batalla. La primera, formada per contingents castellans dirigida pel duc de Popoli. A la segona línia,
la cavalleria dirigida pel marquès d'Asbel. Es internacional, está internacionalmente ofrecido gran parte de los fuerzas sobre el terreno, las unidades de la batalla de Almansa. La maniobra de Verbock d'incorporar les tropes d'èlit del duc de Maine al seu flanc esquerre fou un dels moments culminants del combat. Tot albirant que seria difícil per la nostra ala dreta tenir èxit sense infanteria, vaig fer que la brigada de Maine avancés des de la segona línia. Aquesta brigada escometé la infanteria enemiga i la derrotà completament. Alhora, la nostra cavalleria carregà i aleshores l'ala esquerra enemiga fou totalment derrotada. Gracias, Andrés. Una tradición viva que se mantiene. Aquest que mata una cola i se la foto. Sortint del camp de batalla, tothom torna als campaments per descansar i preparar-se per anar a sopar.
paga presidenta! Extra de la nuestra asociación post-revocativa que se llama Miguel. Viene decorato perché ha dato alcolici a tutti ¡Para mi mano! Viva la mano! Poso alguna cosa aquí, no? Però... No, hombre, hasta para que la gente esté. ¡Ay, qué Les tropes desfilaran pel centre de la ciutat i just després entraran al camp de batalla per la cerimònia de commemoració de la batalla d'Almansa. I tot seguit començarà la recreació del segon combat. La situació a la segona línia central austriacista era confusa. La primera lluitava amb desesperació, sense possibilitat d'escapatòria.
La batalla no es desenvolupà amb tanta fortuna al centre. L'enemic havia derrotat el cos principal de la nostra infanteria i 2 dels seus batallons, que havien arribat a obrir-se camí a través de les nostres 2 línies, avançaren fins les muralles d'Almansa. La infanteria aliada veia que la Borbònica atacava, que hi havia brigades que encara no havien carregat, que la seva ala esquerra estava vençuda i que la seva dreta fugia en desordre intentant retirar-se. 3.000 homes es retiren al duc de Berwick. Parte de esos ejércitos podían atender a los de detener la ofensiva aliada hacia Madrid. Quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. I fins aquí el vídeo de l'última edició. Si us ha agradat, ens podeu deixar un comentari.